Doncs ja sabeu, una de les activitats d'aquest cap de setmana és aquesta festa medieval, que ja omplirà els carrers de Badalona aquest cap de setmana el següent. I de moment us deixeu un tastet d'una d'aquestes recreacions. Oi, oi, oi. Si comença a ser perillós. Ho deixem aquí, que jo... A mi m'esteu fent patir, m'esteu fent patir. Poseu-vos aquí i ara m'expliqueu una mica, en concret amb l'Àlex Xalé. Posa't allà on estava. Aquí mateix? Sí. Amb l'Àlex Xalé, que m'expliqui una mica què és el que hem vist aquí ara. Què és el que... Perquè l'Àlex Xalé forma part d'aquest grup, que és l'Associació Festa Medieval Sant Jordi. Bé, nosaltres, de fet, formem part del grup Aries Ferrus, que som entitat col·laboradora... De la Festa Medieval Sant Jordi. Correcte. Explica'm què és el que hem vist. Bé, doncs el que heu vist ha sigut una mica una mostra de combat medieval. Una mostra que cansa, veig, eh? Bueno, jo és que també soc gran, jo faré gairebé 40 anys i estic aquí jugant amb les pessetes. Però bueno, és molt divertit, realment. I nosaltres, doncs bueno, el que fem és fer la part recreativa, històrica, som un grup que ens dediquem a això, i tenim, diguem-ne, com dues parts diferenciades. La part més de recreació, que és la que utilitzem més quan anem a esdeveniments com festes medievals, com per exemple... la de Badalona. Hem estat també a la Festa Medieval d'Hostalric, d'Hospitalet, amb vàries, col·laborant. I sobretot en aquestes festes el que fem és lluitar amb el que seria això. Això és una... de plàstic, entenc. No, aquesta no. Aquesta és una espasa d'acer, òbviament sense fil, està preparada per això. I és amb aquestes que quan hem de fer un espectacle medieval, una recreació d'un combat, doncs ens... perdó per la paraula, ens enxufem amb moltes ganes i amb molt de garbo, però tampoc no ho fem a la babalà. Però això està afilat? No, ni molt menys, ni molt menys. Ni molt menys està afilat. Són unes espases que estan preparades per fer aquest tipus de combats recreatius. Però, insisteixo, no ho fem així a la babalà, sinó que ens basem molt en el que és l'esgrima històrica medieval. Aquí, gràcies a la Cora, que és la nostra professora d'esgrima històrica, basant-nos en aquella sèrie de llibres que teniu aquí, si em permeteu. Estic molt preparats. Sí, home, ja que estem. Això que porta és un llibre de... Això és un llibre de l'espasa llarga alemanya. Ensenya'l aquí davant. Per exemple. Sí. I... que ara l'estan agafant bé. Aquí. Això és... Això és l'espasa llarga alemanya. Si us hi fixeu a la contraportada, doncs es veu una miqueta el tipus d'arma que és, que seria més d'acord amb aquesta que estava utilitzant jo. Perquè hi ha tota una literatura al voltant de... Bueno, una literatura, un estudi... De fet, és un art marcial. Hi ha una disciplina que es diu Hima, que és la que estudia una miqueta i la que s'encarrega... Hima? Hima. No, Hima no. És la Hima en com? Gairebé, gairebé. Ostres, tu, gairebé. Però no, no, és H-E-M-A. I llavors, doncs, el que és una disciplina art marcial, com pot ser l'esgrima tradicional esportiva, o com poden ser el taekwondo, el karate... però enfocat a l'esgrima. Llavors allà han agafat tots els documents històrics reals que existeixen i ho han traslladat als nostres dies. Llavors, doncs, ella, la Cora, que és qui s'ha encarregat de fer l'estudi conscienciat de tots aquests documents, i és la que ens ensenya la part de tècnica. Que nosaltres, doncs, a banda d'això, en els nostres entrenaments, tenim un dia més dedicat a combatre i un dia més dedicat a aprendre tècnica d'esgrima, que és el que el dediquem els dijous. Clar, però això vol dir que aquestes recreacions no us heu fet qualsevol espasa i us heu posat a donar-vos cols perquè sí, sinó que això es té una documentació científica que heu realitzat, tant pel tipus de vestimenta, com pel tipus d'espasa, com pel tipus de moviments que feu. Correcte, correcte. Sobretot, ara veureu que jo tinc una part més aviat fantasiosa, més semblant al Senyor dels Anells, per entendre'ns, no? Que aquesta seria més de la banda de l'art, de la qual, si voleu, després us parlo. I ella, la Cora, aniria més amb la part més acurada històricament parlant, un gambesó amb les botes i, òbviament, l'espasa d'acer, que és l'estil de roba que agafem més quan anem a esdeveniments com la Fira Medieval de Badalona, que comença aquest cap de setmana al Front Marítim i la setmana que ve al barri de Can Canyador, al desembarcament pirata i tota la història. Tot allò participeu, eh? Tot allò participem i estem allà animant el cotarro, capturant el pirata, fent exhibició de combat...
Tenim preparades algunes petites activitats per anar fent durant el dia, perquè participi la gent, etcètera, etcètera, etcètera. I ell què porta? Ell què porta? Aquí? Sí. Aquí porta una senyora cuirassa, sí. Òbviament històricament recreativa, ja que quan ens hem de vestir, doncs intentem que sigui el més acurat, realista possible. Sí que hi ha una part en aquesta banda del LARP, que bueno, entro si voleu, que és el rol en viu, diguem-ne. No? El rol en viu, això ve de tots els jocs de taula tipus Drags rol, i... jocs de rol. Sí, els Dungeons and Dragons, que hem vist Stranger Things, per exemple. Sí. Doncs va haver-hi un moment que la gent volia resoldre els conflictes d'una manera que no fossin a través de daus. I van començar doncs, a dissenyar... Sí, bueno, dissenyar-les primer com amb escuma i venga, ah, ah, ah. I això a poc a poc es va anar convertint en una disciplina que és el soft combat. I dins del soft combat va sortir a la part del LARP, que és fer combat però interpretant, a més el teu personatge, no? Des del paladín, l'explorador, que potser seria més aviat jo, ell seria més aviat un paladín, el más o menos, guerrero... Tu què series? Ell és el nostre bardo. Bardo? El nostre bard. Què vol dir, això? El que canta, saps el típic com assegurança tòrics de l'Astèrix i Obèlix? Sí, el de la guitarra. Sí, correcte. El que passa és que en el món de Dungeons and Dragons doncs és el que, diguem-ne, utilitza el seu encant, no? Sí. El seu carisma, per resoldre situacions i acaba, doncs, flirtejant. Ja, ja. I com ja, és tan guapo, doncs, li va que n'hi pintat. Ja ho veig, ja. Doncs nosaltres, en aquesta part de l'art, que també li dediquem una estona, nosaltres tenim la nostra pròpia història, que som una companyia mercenària, on tenim una general que ens comanda, i cadascú té el seu personatge, llavors doncs, el anem evolucionant, vull dir que és una part molt divertida dins del que fem, d'aquestes nostres dues branques, en les quals estem ficats. Molt bé. Més o menys. Escolta, tu saps tot perfectament. Aquí hi ha una feina darrere, es nota que tens aquí una passió. Saps què passa? Que aquest any m'ha tocat ser cap de colla. Exacte. I si no, l'antic, que és en Dani, fundador del grup, per cert, em fot pam pam al culet. Doncs anem a veure una altra petita demostració. Pam pam al culet, espero que no sigui amb l'espasa. No, és pitjor, ho fa sense. Anem a veure una altra petita demostració, sí? Molt bé. Feu? Molt bé. Vinga. Doncs com vulgueu. Eres tu? Què eres tu? Fale, fale, que jo m'he cansat, que jo m'he cansat. No sou mal, eh? No en trenqueu el decorat, eh? Val, val, jo crec que n'hi ha prou. Que jo, a mi em fa patir això, a mi em fa patir. Agafa'm aquesta espasa, que no em trenquis el plató. Sí. Doncs moltes gràcies. A veure si tenia els noms. Àlex Chalé, Jordi Faitó, Cora Alampolo, Gerard Delgado, sí? Que formeu part d'aquesta associació. Digue'm el nom un altre cop. Som el grup Aries Ferros, perdó. Sí? Som el grup Aries Ferros. Sí? I bé, que us esperem a tots a la Festa Medieval. Hi ha moltes més activitats, per cert. Moltes més activitats. Aquest dissabte i diumenge, que estarà el front marítim i el Corc, i la següent setmana Màgic en Canyador, el desembarcament pirata i totes les activitats. Correcte. I si a la gent li agrada el que fem, doncs que ens vingui a visitar, que ens trobarà els dijous a la tarda a la Màgic en Canyador, i els dissabtes al matí, els dijous fent més tècnica i els dissabtes anant més macos. Home, això és fer exercici d'una forma divertida, a fons, no? Panxa que baixa, no? Bueno, s'intenta, però no ho aconseguim, noi. Bé, moltes gràcies a tots quatre per venir. A tu, merci. Gràcies. Adéu. Bé, i nosaltres...